Nom, cognom i quin càrrec tens dins l'espectacle? Quin instrument toques? Doncs soc Pau Puig i toco la dolçaina i algunes percussions. Vale? Vale, tothom? Perfecte. Sí. Pau, mos podràs explicar què és Abore? Què consisteix l'espectacle vostre? Abore consisteix així, dit ràpidament, en una espècie d'intent de col·lisió entre la música i la dansa tradicional, i no només això, sinó el pensar i el parlar i les dites i moltes coses antigues amb la música i la dansa moderna, la contemporània, com vulguis. És això, o sigui, la idea és una col·lisió frontal a lo bèstia i a veure què surt. O sigui, no és una fusió, la idea és una col·lisió i després intentar conviure amb això i a veure això que ens porta amb molt de respecte. Suposo que no ha sigut una cosa fàcil arribar a compondre, a fer aquest espectacle que ja fa una mica de mena que esteu fent. Suposo que devia haver darrere també un treball d'investigació, de treballar conjuntament, de discussions, perquè la televisió també a vegades discutim. Sí. O sigui, va ser un treball molt intens, vam fer un estatge allà. Bueno, això va tindre una primera etapa de trobament com a fortuït i la cosa va funcionar molt bé i ahir és quan se va veure que bueno, es podia estirar la cosa i aprofundir més, no? I va ser com a vindre el període d'investigació, que va ser un estatge així bastant llarg d'alguns mesos i així va haver de tot, va haver moment molt bon, va haver discussions, va haver baralles, va haver de tot, perquè clar, uns venim d'un món i uns altres venim d'un altre i ostres, avui en dia està tot molt sectoritzat i quan estàs en el teu món estàs molt allà, no? I sortir de la teva zona de confort i veure què fan els altres i intentar conviure és a vegades és altament difícil i arriscat, però d'aquí surten les coses xules, no? És igual que quan t'equivoques, a lo millor sortirà alguna cosa guai, doncs això és el mateix. Fins ara havíeu fet aquest espectacle, si no tinc mal entès, en recintes tancats, en teatres. Bueno, de fet vam començar al carrer, eh? O sigui, això va ser, com he dit abans, una trobada fortuïta, ens van convidar a ajuntar-nos a gent que no ens coneixíem absolutament de res i va sortir un espectacle de mitja hora que vam fer al carrer un parell de vegades i com funcionava molt bé, llavors va sortir la idea d'aprofundir i ja es va orientar una mica cap al teatre, la il·luminació i tot això, però vam néixer al carrer i curiosament avui estem al carrer un altre cop, no? I ostres, fa molta il·lusió. Suposo que haver rebut el Premi Butaca l'any passat us ha obert moltes portes, no? Us ha fet que sigui tan llarga també aquesta gira. Bueno, alguna ha obert, no moltes, però ha obert alguna, o sigui, surten molt perquè hi ha gent que està darrere que penca molt, però avui en dia està tot molt difícil. Tu parlaves, només una cosa, tu parlaves de col·lisió, diguem-ho així, entre el que és la música electrònica i la música tradicional. Tu que vens de la música tradicional, sí que hauràs vist que a banda de col·lisió també deuen haver alguns punts de trobada entre els dos gèneres tan allunyats, no? Quins serien aquests punts de trobada i què és el que d'alguna manera t'engresca a buscar, diguéssim, a buscar noves formes d'expressió de la música tradicional? Bé, hi ha un punt de trobada bàsic que és, o dos, no? Que és la festa i el ball. Aquests dos tipus de música estan orientades cap a això, no? Més enllà del concepte artístic que pugues tenir, no? I això ens ha ajudat molt, o sigui, la idea d'engrescar la gent a moure's i a ballar. Després del tema de la comunicació, les dues músiques volen comunicar coses, cada una a la seva manera. I després, clar, hi ha coses que són una mica distants, no? La música tradicional funciona molt a ritmes ternaris i fins i tot ritmes trencats, en unes afinacions també una mica curioses que s'han d'entendre, i la música moderna, bueno, va en uns altres patrons, no? I apropar això sí que ha sigut complicat. Però bueno, per darrere estava el tema de xalar, no? Sobretot de xalar, de buscar una pujada i una potència, i les dues músiques la tenen. Penso que ho hem trobat, bueno, ja ho veureu. Gràcies. Bona tarda a tots i totes. Sigueu benvinguts. En primer lloc, deixeu-me saludar el director dels Serveis Territorials de Cultura aquí a les Terres de l'Ebre, director de l'Eufònic, també els companys, regidors i regidores que ens acompanyen, i com no, a tota l'organització Eufònic, que fan possible que avui estiguem aquí, però sobretot, a tota la gent que ens acompanyeu i que feu que Eufònic sigui una realitat any rere any, que sou tot el públic que avui ens acompanyeu. Ho farem molt breu, perquè estem tots una miqueta amenaçats de que ha de ser molt curtet, però jo sí que volia contextualitzar una miqueta què significa Eufònic i d'alguna manera que enguany celebrem la 8a edició, crec que fa
o ha de fer que tots ens sentiguéssim molt orgullosos de la feina que s'està fent. Eufònic ha suposat situar la cultura ebrenca i, per extensió, la cultura rapitenca al mapa de la cultura catalana. Penso que no és algo menor quan vivim en un territori que fer que les coses funcionen costen molt, no? I d'alguna manera tota la gent que ens dediquem a que els diferents pobles i aquest territori d'alguna manera se vagin desenvolupant i vagin creixent, fem que aquest tipus de festivals, aquest tipus d'actuacions, els donem bueno, la cobertura necessària per a que d'alguna manera se convertisquen en el que ara són, no? Un èxit. Avui, per a inaugurar este festival, tenim una actuació que des del meu punt de vista engloba el que seria l'essència de l'Eufònic. Una actuació en molt de gust a Terres de l'Ebre, una actuació que parla de jota tradicional, que parla de música electrònica i que parla de dansa contemporània. És a dir, és un espectacle que mira el passat o que viu del passat però que està projectat de cara al futur. I una miqueta Eufònic també és això. Eufònic aprofita tots els espais que d'alguna manera els diferents pobles de Terres de l'Ebre han anat forjant al llarg dels anys, espais històrics, per a proposar moltíssimes propostes que miren de cara al segle XXI. Per tant, penso que ho hem encertat moltíssim la proposta d'enguany i espero que tots ne puguem gaudir i que l'edició d'enguany sigui un èxit, com han sigut les darreres, i que puguem gaudir de tots els espectacles que tindran lloc des d'avui i fins al diumenge que tancarem a la platja del Suís, passant pels diferents equipaments als quals podrem gaudir de les diferents actuacions. Res més, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé l'Eufònic. Bona tarda a tots. Abans que res, permeteu-me que saludi a la regidora i al director d'Eufònic. No sé si us heu fixat, cada vegada que hi ha algun acte oficial, si a la banda aquesta d'aquí hi ha 7 o 8 persones, cada vegada que parla algú saluda tothom, per tant les salutacions se multipliquen. Sort que avui només som dues persones més i jo, i es fa més fàcil. Benvinguts també de part meua com a director territorial de cultura en aquest espai tan magnífic de la Ràpita. És una bona notícia, no cal que us ho digui, en aquesta batalla permanent que tenim tots per... Permeteu-me un incís, també m'agradaria saludar el coordinador de joventut de Terres de l'Ebre que ens acompanya. En aquesta batalla estava dient que tenim tots per fer visible tot allò que es fa a Terres de l'Ebre, que és constant, que és diària, que volem ni més ni menys ser igual que tothom. Hi ha una sèrie de festivals, hi ha una sèrie d'esdeveniments al llarg de l'any, la major part dels quals se concentren a l'estiu, que jo diria, sense voler ser massa pretensiós, que ens situen en primera línia. Festivals de dansa, festivals de música, festivals de nous formats, de circ, etc., que fa que estiguem en la primera divisió, ja dic, sense ànim que ningú es pensi que apuntem massa amunt. Però és veritat, si feu una visita, si feu un recompte de tot allò que culturalment Terres de l'Ebre està produint en aquests moments, ens podem sentir d'una banda satisfets, però no prou satisfets perquè ambiciosos com som, en el millor sentit de la paraula, aspirem a més. Jo avui al matí a primera hora estava mirant les notícies i estava veient que Eufònic sortia a la televisió nacional del país. Això només ve a refrendar que sí, que ho estan fent bé, que des de l'any 2012 s'ha fet una feina magnífica, que els cartells que presenten són extraordinaris, no únicament el d'enguany, sinó els de les últimes edicions també, de totes les edicions m'atreviria a dir. Jo he tingut la sort de poder-los acompanyar durant un munt d'anys i per part meua, per part de la Generalitat, l'únic que podem fer és un reconeixement d'aquesta feina ben feta, d'aquesta feina de situar-nos, com comentava la regidora, al mapa de la cultura del país i animar-los a ells i la responsabilitat que també té tota la ciutadania per espènyer ben fort perquè tot pugui anar endavant amb una força molt, molt imparable perquè ells estiguin ben situats al lloc que es mereixen. Enhorabona, Vicent, a tu, a tot el teu equip, a la Ràpita i a totes aquelles poblacions que també col·laboren en l'Eufònic i que donen relleu i prestància en aquest esdeveniment tan potent. Enhorabona. Jo sí que intentaré ser breu,
una miqueta més que ells. Simplement només dir-vos que gràcies per vindre en aquesta, inauguració d'una 8a edició. Arrenquem avui en diverses activitats. Avui a la nit hi ha un concert a l'Observatori de l'Ebre a Roquetes en aquesta doble inauguració i arrenquen 3 dies que no cal que us expliqui, ho teniu tot el programa. El més interessant era que el que volíem avui per presentar-ho era fer un canvi i passar en aquesta versió més de carrer, que és el que presentem avui aquí. A veure, és un espectacle que creiem que relaciona molt bé no només les propostes i no només la part aquesta folclòrica de la que veu, les jotes i els cants de llaurar, sinó que a més ho passa a un altre camp, però a més ho situem en este coc que connecta la Ribera i d'alguna manera el carrer Sant Francesc que baixa cap a baix i que hem recuperat aquell llangostí que tenim com a logo no oficial del festival. Avore és una companyia que bona part de les cançons que sentireu provenen de baixant a l'esquerra de la Ribera, que just és una cosa que tenim molt a prop aquí de la Ràpita, que està aquí mateix. Disfruteu d'aquesta versió de carrer que avui se veu aquí en col·laboració amb Fira Tàrrega, que és este mateix cap de setmana. Hem proposat d'adaptar aquesta versió i es verà a Tàrrega durant el cap de setmana, crec que dissabte i diumenge. Res més per la meva part i que disfruteu de totes aquestes propostes. Després d'això tindrem a Vera Rubin punxant al Meeting Point, que és la zona lúdica que tenim adaptada i habilitada allà baix al COC. Gràcies. Ja he aguantat sent hiverns. Ja he aguantat mil ventades. I em matarà la fredor de no sentir més rialles sols i ascendres a la casa i ja no se sent lo que han de batre. Lo silenci ho ha vençut. Que ella que ho pugui combatre. I ja me'n torno cap a casa i ja me'n vaig a guardar els aperos. Que em poso en 21 botons.
ya sento toca el gaitero. Va, ¿qué pasa? Venga, va. Per la tarda, lo ball. Allà en voltes de les dos, des del lleó a Casa Bària s'arremolina la gent. És que ja els de la rondalla van acudint cap al puesto. És que Mariano Manta i amanits los pataquets que ha d'encantar la subhasta. Los sagristans ja fan rogle. Cap blanc templa la guitarra. Sinter, lo del bombardino fa ràbia a Emilio Marraña. Salvador en lo cornetí. En lo cornetí de plata que el senyor Roque, requiescat, va regallar Doña Blanca. Fa embocadura, fa arpegios. El clarinet artimanya arregla les sabatilles i li renova la canya. Van templant los guitarrons, també els ferrets van en dansa. Tico el Celio en l'arquet a la pega grega rasca. Lo cantador es beu dos ous per a fer-se la veu clara. Antes de començar el ball, aquell carrer sembla un arna. Pel rum-rum, per la remor de la gent que puja i baixa. Lo cacagüero que crida, l'un que diu una plegada. Fent esclafies que l'escolten en riotes per la gràcia, acompanyant-ho en capsetes aquell que un altre es cridassa, perquè li ha fet la cameta o bé li ha estirat la manta. Són moments de molta vida. Arreu, l'alegria esclata. Dona gust. A mi m'enxisa estar al carrer de Montcada aquell rato o abans del ball. Sobretot, a mi m'encanta veure a la nostra pagesa. Com passa tota arroscada, romangonejant en garbo i en aquells colors de cara que semblen fets de violes, de clavells, roses i plata. En aquells ulls, parladors, aquella fresca rialla i en aquell monyo sullat de saragatona manta. En les airoses faldetes de ferma de més de avara, arracades de ciprer, mocador de pèl de cabra, sabates de rompecotxe i bancal negre de llana. Sempre límpia, sempre airosa, sempre alegre
recatada. Ara la veureu ballar. Ja va Mariano Manta. Ja s'arreglen les parelles dels balladors. Tothom calla. Ho arreglaria tot bé, si jo m'anava algun dia. Setmanes de set diumenges i altres principis de mes. Si jo m'anava algun dia, ho arreglaria tot bé. Festes vaig i vinc a veure ballar les xiques. Les cametes me tremolen de voreres tan boniques. I a veure ballar les xiques i a les festes vaig i vinc. I és que la melancolia no aprofita per a res. No aprofita per a res i alegremos, i alegremos. Posa't saragatona sense estúpia de gens. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. I agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. I agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. La despedida vos dono, la que em donen al regués. Que em diuen me'n vaig, me'n vaig. I es queden un ratet més. Diuen me'n vaig, i es queden un ratet més. Es
escolteu, amics i amigues, lo... Escolteu, amics i amigues, lo que vos vaig a cantar. Que a tota esta rondalla vos voldria presentar. I a la si... Hòstia, tio, em passa avui. Perdoneu, perdoneu. Vale, vale, vale. I a la Sònia de la Sènia li faré una cançoneta. I a que vore esta xiqueta menejant la personeta. Vinga. Pau, quan toca la dolçaina, mireu la cara que posa. Pau, quan toca la dolçaina, la mateixa que una abuela quan bufava el foc de l'olla. Quan toca la bateria sempre et fa la festa grossa. Fem-li un gran aplaudiment al gran Santi Serra Tosa. I a que vore lo xiquet que toca la guitarreta. A la Fender Telecaster i al gran Santi Careta. Yo les vendo un pianista y lo dejo bien de precio. Me lo quitan de las manos, es el gran artista Arecio. Balla jotes i fandangos i això ho fa la mar de bé. La més hipster de Tortosa és la Carme Balaguer. S'ha acabat la tonteria, s'ha acabat lo presentar. Ja veurem esta rondalla que mos volen fer ballar.
que gastes tan de garbo el rodete de sis trenes per avall i el fandanguito t'has de rentar les orelles ni que plogue ni que neve ni que faci vent de dalt a la porta de Cinteta t'estaré fandanguejant. Y deixa't tenir la fama.
al temps de les cireres, la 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 la. Al temps de les cireres, la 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 la. Les tortosines, la la, les tortosines, la la, les tortosines, la la la. Les tortosines han anat pel camp, no poden, la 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 la. Han anat pel camp, no poden, la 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 la. Perquè perillen, la la, perquè perillen, la la, perquè perillen, la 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 la. Perquè Rosita tiene una dicha que no debería tener, que con una vez casada tienes 10 lunas de miel. La próxima vez no te cases, Rosita, sí puede ser. Vaig sentir-ne una conversa que una xica li diu a l'altra con l'ova al del farolet, i l'altra li contestava tot lo bon dura poquet.
les gastes cada dia. Tu de les faletes roges, que les gastes cada dia. Guarda-les per als diumenges. No em sigues tan presumida, que qui no guarda quan té, no en té quan ne necessita. Se me para i em quedo sense sentit. Quan te busco en la mirada i tu no mires a mi. Per al mal d'orella, oli de rates. S'agafen una nivada de ratolinets i es frigen ben fregits. Se cola l'oli i es posa a sol i serena. O la llet calenteta eixida d'una dona que estigui criant. Per a l'escaldat, aigua fresca i quera. Feta pols ben fina, i polvos de pataca. Per a les cremades, rodanxes de pataca renovades ben sovint i farina de pataca pastada en vinagre. També és bo el sabó moll. Per a la diabetes, se bullen fulles de carxofera en un perol fins que l'aigua minve la meitat i d'esta aigua se'n ve un got en dijú una temporada. Per a curar els crios trencats, passa el xiquet trencat per la figuera borda. La cerimònia. Presentem els personatges. Un Pere, un Joan, una Maria i la víctima. Lo crio que patix de trencadura, nuet com en el moment de nàixer. Amaniments. Un gabinet ben esmolat i un piló gros de fang. Lo pare i padrí del crio en lo gabinet esgalla un cimal de la figuera anant en molt de cuidado en fer esquerdes perquè pel tall que acaba de fer ha de passar per tres vegades la nueta criatura. Les 12 van tocant. Comença la cerimònia. Maria s'assenta a la dreta de la figuera. Pere, en lo xiquet al braç, se col·loca a una banda del coll esgallat i Joan a l'altra. Lo pare, o padrí, cuida de mantindre obert lo trau, de modo que no destorbe les operacions de pas i traspàs de lo crió. Pere, passant-la per dins del trau, entrega la criatura a Joan, que pel mateix forat la retorna a Pere i això per tres vegades dient lo responsori següent. Aquí t'entrego este infant trencat, te'l torno bo, s'hai curat. Aquí t'entrego este infant trencat, te'l torno bo,
s'hai curat. Aquí t'entrego este infant trencat, te'l torno bo, s'hai curat. Immediatament vestixen el tendre màrtir, ajunten los llavis del trau de la figuera, los lliguen fortament en la vena que anava a feixar el docrio, recobrint-la en lo fang que ja tenien preparat. Si el tall que s'ha fet a la figuera i que lligat per la vena del crió i cobert de fang se solda, lo xiquet queda curat. Més si els llavis del trau no es torna a unir, el xiquet l'hauran de passar altra vegada l'any vinent per la figuera. Per a les mossegades de gos, empastres d'alls ben picats i passar les claus de Sant Pere per la mossegada. Per al mal de pedra. Herba arenària bullida. Quan comencen els dolors, és bo beure's algunes cullerades d'oli d'oliva i posar-se draps mullats d'aigua bullenta als costats. Per a les pulmonies, herba de la serp o sabina ben bullides i pres los suc escudellades ben calentes. Per al mal de pit i esquena, pales de figuera de moro, pelades i rostides al forn i tot lo calent que es pugui aguantar, posades allí on fa mal entre dos draps. Per a la mala salut o lo fracàs social, estrelletes de mig camí. Agafant lo camí de la simpàtica, al terme de Tortosa, s'arriba a l'ermita de mig camí, santuari de la Verge de la Providència. Just enfrente, a mà dreta, trobareu unes pedretes tipus fòssils en forma estrellada o prismàtica estrellada que estan carregades de virtuts extraordinàries i milagroses. Són les pentacrinos neocomiensis de la Verge de la Providència de mig camí i s'utilitzen per allunyar la mala sort, evitar accidents i tindre èxit a la vida. Evitar la solteria femenina. No van tan bé per a arreglar la solteria masculina. Facilitar el trànsit del cel als difunts. Curar tot tipus de dolències i enfermetats comunes. I millorar l'estat d'ànim melancòlic provocat per llargs períodes d'estar lluny de la terra natal, la família i els amics. Prendre-les en banys, infusions o caldos on s'han bullit les estrelletes o pilanets. I menjar-se'n alguna sencera com si pastilles milagroses se tratés. L'efecte placebo, en ser remeis ineficaços, està acceptat i demostrat científicament, per lo que estos fòssils podrien tindre alguna virtut positiva per a la salut física i mental. Oh,
em diu que tu ja no em vols.
ella dormia en ella i una xica m'hi va dir si volia dormir en ella com lo llitera al minut tota la nit damunt d'ella si volia dormir en ella i una xica m'hi va dir. Agulles de capa, agulles de capa, agulles de ganxo. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. I agulles de capa, agulles de capa, agulles de ganxo. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. I agulles de capa, agulles de capa, agulles de ganxo. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. I agulles de capa, agulles de capa, agulles de ganxo. La despedida vos sonó, la que em donen al revés. Que em diuen me'n vaig, me'n vaig, i es queden un ratet més. Que es diuen me'n vaig, me'n vaig, i es queden un ratet més. Thank you.
anant pel carrer vaig trobar-me una peseta Franco Caudillo d'Espanya i por la gràcia de Dios pues si Dios ha fet esta gràcia faig a Dios més poc graciós. Una coseta per acabar. És el 17 de maig. És el 17 de maig la més solemne diada de la nostra pagesia. És el seu dia de gala. Sant Antoni, feu que al cel poguéssim tots celebrar-la. Treball premiat en els Jocs Florals organitzats per la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de la Cinta a Tortosa. El 25 de març de 1920.